Aquesta és una altra de les preguntes que va caure a la prova escrita per les proves lliures d'obtenció del títol de graduat en educació secundària. És una pregunta que surt molt. En diverses proves surt aquesta pregunta amb la qual s'ha de descriure l'aparell digestiu. Intentarem fer la descripció de l'aparell digestiu de la forma més senzilla perquè ho entengueu i no tingueu que memoritzar masses paraules. En principi, el que ens pregunta és que expliqueu el funcionament de l'aparell digestiu amb l'atzur del dibuix que hi havia a la prova i ens pregunta què consisteix la funció de nutrició. Bé, la resposta en què consisteix la funció de nutrició és la següent. La funció de nutrició consisteix a que a l'aparell digestiu dels aliments es trau els elements nutritius i aquests en l'intestí prim, la part dels aliments que aporten elements nutritius, passen a través de les parets de l'intestí prim, passen als vasos sanguinis on són transportats aquests aliments a totes les cèl·lules de l'organisme perquè puguin alimentar-se i, per tant, és essencial perquè les cèl·lules puguin viure, nutrir-se. I és a través de l'alimentació que nosaltres aconseguim aquests nutrients. L'aparell digestiu el que fa és, molt senzill d'explicar. Els aliments s'introduïm a través de la boca. Una vegada els aliments són introduïts a la boca conjuntament amb la saliva, formen una espècie de bola que circula a través d'aquest tub, que la primera part s'anomena faringe i la segona part esòfag. Arriben a l'estómac, hi ha una sèrie de productes químics sintetitzats pel propi estómac que encara disgreguen més els aliments. Aquests aliments disgregats, intentarem evitar les paraules tècniques com bol alimentari, quim, quil, etc., sinó que estem explicant de forma que sigui fàcil de memoritzar. Aquests aliments acaben de disgregar-se dins de l'estómac i passen al intestí prim. A l'intestí prim, els sucs pancreàtics, els propis sucs intestinals i la bilis sintetitzada en el fetge fan que encara s'acabin de disgregar més els aliments. És aquí a l'intestí prim on la part nutritiva dels aliments passa a través de les parets intestinals cap als vasos sanguinis i a través dels vasos sanguinis es repartirà a les cèl·lules del cos. Els aliments que no són la part de l'aliment que no és aprofitada segueix circulant per l'intestí prim, després passa a l'intestí gros i d'aquí seran expulsats a l'exterior a través de l'anus. Amb això bàsicament consisteix la funció de nutrició i l'aparell digestiu. Anem a tornar-ho a resumir d'una forma molt ràpida perquè s'entengui. L'aparell digestiu té com a funció obtenir dels aliments els elements nutritius que passaran a la sang on se repartiran per tot l'organisme. Els aliments són introduïts a la boca on són disgregats mitjançant la masticació, que conjuntament amb la saliva forma una espècie de bola que circularà a través d'un tub connectat a l'estómac. A l'estómac els aliments s'acabaran de disgregar i passaran a l'intestí prim. A l'intestí prim els aliments encara seran més disgregats per la bilis, els sucs pancreàtics i els propis sucs intestinals i la part aprofitable dels aliments passarà a través de les parets de l'intestí prim cap als vasos sanguinis. I la part que no s'aprofita continuarà circulant per l'intestí prim que es comunica amb l'intestí gros i serà expulsat i seran expulsats a través de l'anus. Amb això queda explicat a l'aparell digestiu. Recordeu que és important no memoritzar paraules excessivament difícils de retenir. Per exemple, aquí hem evitat utilitzar la paraula quim, la paraula quil. Procureu fer resums i mireu altres exàmens per veure el tipus de pregunta que cau. No cauen preguntes que requereixin excessiva memorització.